nena, i què? Què et va dir? Mira, me va mostrar aquest dibuix i me va dir que el conflicte és com... I a Menorca, tot i que el comportament dels veïns a les seves cases és respectuós, el Consell ha posat en marxa una campanya de conscienciació amb vídeos com aquest que veus, que pretenen fomentar la integració veïnal i entre propietaris i inquilins. Els avisos a la policia local per aquestes situacions s'han incrementat lleugerament en relació abans del confinament, però són manco del 5% dels que reben. En general, els conflictes passen a tot d'una quan els agents arriben al domicili i no acostumen a denunciar-se. La majoria de les quals van relacionades amb el tema de renous, perquè passam tots més temps a casa, la policia ha atès puntualment totes aquestes queixes i en cap cas ha estat necessari procedir a la seva denúncia perquè la resposta sempre ha estat positiva i solidària amb la resta de veïns.